Bueno, doncs comencem. Benvingudes, benvinguts. Em dic Cristina Schreiber, soc la delegada del Govern de Catalunya a Europa Central i aquest webinar doncs, està organitzat per la delegació a Europa Central conjuntament amb la Direcció General de Catalunya Exterior. Doncs una càlida benvinguda en aquest vespre. Moltes gràcies per connectar-vos, no només als estudiants, que ara tot aquest webinar doncs, esperem que us pugui ser d'utilitat, d'interès. Sobretot, un gran agraïment ja a les persones que estan aquí connectats per ajudar-nos, per donar-nos suport des dels països on estan afincats, que són catalans a l'exterior, en diferents funcions, en diferents països, que pertanyen a l'àrea d'actuació de l'delegació, que són els països Visegrad, Polònia, Hongria, República Txeca, Eslovàquia i Àustria. I també des de fa poc Liechtenstein, però avui doncs, tenim estudiants inscrits per tots aquests 5 països que he esmentat abans. I doncs dono la benvinguda en primer lloc una mica a les persones que us explicaran coses sobre els diferents països, amb la idea de que vosaltres, que veniu a fer un Erasmus, doncs aterritzeu a un país que igual ja heu estat una vegada, però potser no com a estudiants, per tant, potser que són condicions una mica diferents que com a visita, com a visitant, o per uns de vosaltres doncs, és la primera vegada que anireu a aquests països. Jo me'n recordo la primera vegada que vaig anar a l'exterior, que va ser amb 16 anys, als Estats Units, venia de la República Democràtica Alemana, just després de la caiguda del mur, i he de dir que va ser un canvi cultural total. I ja m'hagués agradat doncs, que hagués hagut una diàspora, no? Altra gent com jo, que em podria ajudar per fer més suau l'aterritzatge i també d'ajudar de fer els primers contactes i aprofitar al màxim doncs, també el temps que s'està al país. I per tant, això és una mica el que volem oferir a vosaltres. No podem pretendre cobrir tot, no som universitats directament, no som especialitzats en això, però sí que podem doncs, de cada país fer pinzelades i després doncs, també estar disponibles per preguntes que podeu tenir. Ja heu deixat unes preguntes a nosaltres, per tant, ja hem tingut això en compte i esperem doncs, que sigui útil aquesta sessió. Jo m'he de disculpar després, jo presentaré les persones que parlaran una mica per cada país i de la direcció general i després faré les vostres preguntes. Jo m'he de disculpar perquè després he d'anar a un altre acte, però espero doncs, que us vagi molt bé i també dir-vos que la delegació sempre està a la vostra disposició. A banda de moltes coses que fem, una de les coses més importants per nosaltres és ajudar el talent jove català a fora, a la gent catalana a fora i també he de dir que és molt d'agrair que hi ha una diàspora tan activa que es posa a disposició doncs, d'ajudar a vosaltres que sereu nou a aquests països. Doncs abans de passar la paraula a la Direcció General de la Catalunya Exterior, que representa avui l'Elisenda Laboda. També vull presentar breument les altres persones, els altres convidats que són tan amables de compartir el seu temps i coneixement amb nosaltres, que és un plaer que avui participa la Laia Lorenz. És una estudiant a la UOC i temporalment està resident a Viena, per tant, segurament podrà explicar coses de primera mà a vosaltres. Després també tenim la presidenta Casa Català de Praga, la Natàlia Soler, i també participa Lucy Kosmova, i és professora de Llengua i Literatura Catalana a la Universitat Masaryk de Brno, a República Txeca, i una benvinguda a Carles Batual, professor associat de la Universitat d'Economia de Budapest. Bueno, per tant, passo la paraula a l'Elisenda Laboda, de la Direcció General de la Catalunya Exterior. Moltes gràcies, Cristina. Això, en primer lloc, molt contents de ser aquí per poder-vos acompanyar en una de les experiències que més us marcaran a la vida, que és anar a viure fora, integrar-vos en una realitat que no és la vostra, no? En un dels països d'Europa Central.
En segon lloc, com us ha dit la Cristina, jo vinc en representació de la Direcció General de Catalunya Exterior. Aquesta direcció ha estat creada molt recentment, l'últim any, per donar els serveis a catalans i catalanes que viuen fora de Catalunya. Si, perquè tinguem una mica la magnitud, si els catalans i catalanes que vivim escampats pel món ens agrupéssim en un sol punt, seríem 500.000. És a dir, que això vol dir que seríem la segona ciutat en nombre d'habitants més gran de Catalunya després de Barcelona. La directora general, la Laura Costa, s'excusa que en aquests moments està un acte a Madrid i reunint-se amb la comunitat catalana allà, però dir-vos que està al vostre servei, així com tot el nostre equip, i podeu veure la nostra activitat i la dels casals aquí els fem d'altaveu, els de tot el món, a les nostres xarxes socials, que és @catexterior, tant a Twitter com a Facebook. Com a direcció general, també us voldríem explicar per un costat que estem a la vostra disposició. En aquest sentit, hem tirat endavant un portal de serveis, que ara, si me n'en surto, compartiré pantalla, que és aquell moment. Si em podeu confirmar que la veieu. Sí? D'acord, Jordi, t'he vist el que em feies que sí amb el cap. A veure, aquest portal de serveis inclou serveis de tota mena. Veureu que té un cercador que és molt intuïtiu o per temes o fins i tot per categoria, segons el vostre perfil, amb temes molt diversos, salut, cultura, lleure, segur que trobareu algun que us pugui encaixar. Està en creixement, actualment tenim una quarantena de serveis que són d'utilitat, però aquesta setmana, per exemple, hem incorporat la medalla centenària, que és a dir, que la distinció que fa la Generalitat a les persones que arriben als 100 anys, que a partir d'aquí poc es podrà també ser entregada als catalans i catalanes que viuen a l'exterior sol·licitant amb el passaport, comptes amb el DNI. De tots els serveis, us voldria destacar ara mateix l'IDCAT mòbil, que és el segon que trobareu a general. És un certificat digital gratuït, totalment gratuït, és molt senzill d'utilitzar i us permetrà fer molts tràmits amb l'administració amb el mòbil. Us encoratjo a que us ho mireu ara abans de marxar perquè us pot ser d'utilitat. I no patiu, que us estic donant molta informació, però ara us copiaré el xat, els enllaços amb aquesta pàgina perquè la tingueu a mà i us ho pugueu mirar tranquil·lament. A veure... Deixo de compartir ara. També us voldria encoratjar que porteu la vostra energia als casals catalans que hi ha a tota Europa Central, que són uns quants, són la comunitat organitzada i que us poden ser, com deia la Cristina, un punt de referència amb dubtes, que us poden sorgir amb inquietuds. I alhora també us animo a que participeu a la part més lúdica de comunitat, no? Els actes que organitzen de caire festiu o això, comunitaris, com la Revetlla de Sant Joan, Sant Jordi Castanyades, o més de caire divulgatiu, excursions... Cada casal té el seu tarannà i és format per la gent que l'integra i segur que acolliran les vostres propostes i energies per tirar-lo endavant. I també us posaré l'enllaç a tot el llistat de dades obertes que hi ha a tot el llistat de casals catalans perquè pugueu veure els que ja estan, bueno, un parell a Àustria i els veureu. I ja per acabar, doncs, agrair als casals que han participat a elaborar aquesta benvinguda amb informació de primera mà perquè vosaltres pugueu tenir una bona estada. I no m'allargo més, Jordi, us passo paraula ja a la delegació. Moltes gràcies. Mira, sí, aprofito perquè volia presentar el Jordi també. Bueno, en primer lloc, moltes gràcies, Elisenda, per la introducció. I llavors, sí, com jo m'he de marxar, passaré la paraula a Jordi Alandes, de la delegació, que conduirà el webinar. I també us volia, només aprofito per complementar el que ha dit l'Elisenda, que també hi ha casals no inscrits, o sigui, no són casals encara constituïts, però val la pena que sigui la ciutat on arribeu. Si voleu, també ens podeu consultar a nosaltres, perquè sovint doncs, tenim contactes de catalans ja organitzats en aquell lloc, però igual no estan constituïts, però sí que fan activitats. Per tant, no dubteu en preguntar. Vale, doncs ja està, Jordi, the floor is yours i que vagi molt bé. Gràcies. Moltes gràcies. Molt bé, doncs comencem ja amb els nostres ponents que ens expliquin les seves experiències als seus països, que us puguin ser d'utilitat. I passarem primer doncs, per Viena,
amb la Laia, que ens explicarà està d'Erasmus, de pràctiques, i ens explicarà com ha estat la seva adaptació a Àustria i els procediments administratius relacionats amb la seva estança aquí a Viena i a Àustria en general. Laia. Hola a tots i totes. Doncs, com molt bé ha dit el Jordi, em dic Laia Llorenç i, com part de vosaltres, soc estudiant universitària de la UOC i de la Pompeu Fabra. I a continuació us explicaré una mica la meva experiència, sobretot el procés que vaig tenir que fer abans de venir a Àustria, en concret a Viena, i després un cop vaig estar a Viena instal·lada. Us compartiré pantalla. Ho podeu veure bé? Sí, sí que es veu. Sí. Molt bé. Doncs bé, la meva presentació serà bastant senzilla i que es pugui entendre per tothom, perquè al final he de dir que els tràmits i el procés no ha sigut res complicat i difícil de realitzar. Llavors, la meva experiència a Erasmus ha sigut a Viena concretament. Abans d'arribar, crec que és molt important, i segurament ja us ho hauran dit des de les universitats, que tingueu la targeta sanitària europea vigent. I en el meu cas, jo amb la targeta sanitària europea vigent he vingut i no m'he fet cap assegurança mèdica, perquè sí que és veritat que tens cobert poder assistir a un metge concertat de manera gratuïta, i també entra doncs, l'assistència a l'hospital amb volant mèdic o en cas d'urgències. Pot ser que haguis de pagar una taxa els primers dies d'hospitalització, però en general està força cobert tot. Tot i així, jo quan vaig anar d'Erasmus, és veritat que em van recomanar fer-me una assegurança mèdica a un preu força modest, que et cobreix doncs, 5 o 6 mesos per 70-80 euros aproximadament. I jo recomanaria l'assegurança on campus, que és la que vaig fer jo al meu moment i que està força bé. Després, en segon lloc, l'habitatge. Per tema de residències o pis, us he deixat aquí un seguit de pàgines. A Viena hi ha molta varietat, és a dir, no tindreu problema a trobar una residència. I aquests són, potser, els mitjans més populars per buscar-ho. Llavors, la majoria de residències, és veritat que has de compartir cuina o habitació, és molt difícil entrar i de seguida ja tenir el teu propi espai. Sí que és veritat que si algú doncs, sent la necessitat de que vol estar sol i tenir el seu propi espai, us recomano l'últim, que és Viena Base, que en aquest cas sí que podríeu tindre habitacions individuals. Després també us volia comentar el tema del preu. Els preus roden entre els 300-400 el mes, més de màxim 500, i són casos excepcionals, perquè en tingueu una mica una idea, i hi ha molta varietat de preus. Després, un cop arribats, heu de fer el formulari d'inscripció de residència, que això segurament ja quan aneu a buscar les claus de la vostra habitació ja us ho facilitaran al lloc. Llavors, en un termini de 3 dies, des que disposeu de l'allotjament a Viena, heu de presentar a l'oficina de districte magistral que tingueu més propera al lloc on visqueu, que això segur que també ja us ho facilitaran, i heu de presentar doncs, el DNI o el passaport en vigor, i després un formulari, que és aquest formulari d'inscripció, que ha d'estar signat per l'inquilí, que en aquest cas serà la residència o el propietari del pis o l'agència, l'inquilí i el propietari, exacte, els dos. I bàsicament això, el tràmit és molt ràpid. Jo en el cas, com que vaig començar a venir aquí amb temps de Covid, ho vaig fer tot online, ara actualment desconec si has d'anar presencial, però bé, van respondre molt ràpidament i és un tràmit senzill. Això bàsicament com a tràmit més així complex. Després, us volia recomanar el tema del transport públic. Aquí hi ha un tiquet semestral que és una mica semblant a la TJV de Barcelona i cobreix 6 mesos i el preu està força bé, 75 euros per un semestre. I l'únic que sí que heu de tindre en compte és que heu de tindre el comprovant de que esteu aquí estudiant en una universitat o en un centre educatiu a Viena, per si mai us pareix un revisor, doncs tenir un mòbil o imprès per qualsevol imprevist que pugui sorgir. I finalment, us volia donar alguns consells ja més personals que jo he anat veient a mesura que he estat aquí. Per exemple, el transport de l'aeroport
a la ciutat. Doncs hi ha un tren que és l'S7, que el preu està molt bé, 3 o 4 euros del viatge, i en 20 minuts estàs al centre de la ciutat i crec que és la millor opció per venir al centre. Després, consell, aquí és de molt bona educació donar propina. A Espanya potser i a Catalunya, sobretot no estem acostumats a donar propina i ni que sigui un euro o dos és d'educació. I després també és molt important que sempre tingueu diners en efectiu, perquè en el meu cas m'he trobat amb alguna situació en què estic molt acostumada potser anar amb targeta i aquí hi ha molts llocs que no t'acceptaran doncs això, els diners en efectiu. Una altra cosa a tenir en compte és que sí que és veritat que en anglès es pot anar per tot arreu aquí a Viena i a Àustria, perquè la majoria dels habitants ho entenen, però també hem de tindre en compte que hi ha molta gent dels països de l'est i d'altres regions que potser entren més alemany que l'anglès i pot ser que en algun moment pugueu tindre algun problema de comunicació en alguns comerços, però simplement us acabaran entenent, no hi haurà cap problema. Després també us recomano molt, que crec que el que té Viena, molt bon el cas de Viena que he estat jo, però suposo que les altres ciutats d'Àustria també, són els espais verds, que doncs, heu d'aprofitar per anar a fer esports, si podeu, per anar a fer pícnics, tot el que vulgueu, però crec que és una de les coses bones que té la ciutat. I finalment, pels que aneu a Viena, algunes recomanacions. Per exemple, per mi m'agrada molt el districte 1, que és el més senyorial i on hi ha els edificis més emblemàtics de la ciutat. Després també us recomanaria fer un passeig pel costat del canal, perquè hi ha un contrast de paisatge comparat amb el centre i el canal, i crec que doncs, és molt interessant veure aquest contrast. El canal em recorda més una mica l'estil de la ciutat de Berlín, diferent que el que és el Viena Centre. I finalment, us animo també a Kahlenberg, que és com un turó on hi ha vistes de tota la ciutat i doncs això, i reafirmo que gràcies a aquests punts doncs, es pot veure doncs, aquesta compaginació que té Viena dels espais verds amb la ciutat, que és un punt molt positiu de la ciutat. I fins aquí la meva presentació. Si teniu algun dubte o alguna pregunta més concreta, ja m'ho podeu fer al final quan acabin els meus companys. Moltes gràcies, Laia. A veure si ha arribat ara. Parlarem amb la presidenta del Casal Català de Praga. No sé si és aquí, a lo millor amb algun nom amagat. Natàlia? Si no, doncs, en tot cas, seguirem a la República Txeca i parlarem amb Lucy Kuzmova des de Brno, professora de Llengua i Literatura Catalana a la Universitat Masaryk de Brno. I bueno, ens farà una breu presentació del Consell Doctoral de Llengua i Literatura Catalana de Brno i introducció amb informacions bàsiques sobre els procediments habituals d'adaptació al país, així com també algunes informacions d'utilitat pels estudiants d'Erasmus. Lucy, moltes gràcies. Hola, bona tarda. Llavors, com ja ha dit el Jordi, jo soc Lucy Kuzmova, soc la garant del grau de Llengua i Literatura Catalanes de la Universitat Masaryk de Brno. Crec que Brno és una ciutat bastant maca, és la segona ciutat més important de la República Txeca, és més petita que Praga, llavors potser és una miqueta més acollidora. El centre sempre està ple d'estudiants estrangers perquè n'hi ha molts, s'hi poden sentir moltes llengües. I és una ciutat bastant segura, també. És bastant barata en comparació amb la resta o amb altres ciutats de l'Europa central. I també és un bon punt de sortida per a fer excursions, perquè ens trobem a 2 hores de Praga, més o menys a 2 hores de Viena i també a 2 hores de Bratislava, d'Eslovàquia. I el que podem oferir nosaltres a tots els estudiants que vinguin de Catalunya, no només els estudiants Erasmus que venen a estudiar dins del nostre grau, és la possibilitat de participar en diferents esdeveniments culturals o informals que organitzem de tant en tant, o també la possibilitat de fer trobades de conversa amb els nostres estudiants.
podeu fer trobades de conversa en català per a ells, però també si decidiu estudiar el txec, també podeu fer trobades de conversa en txec. Llavors depèn de què us interessa. I pel que fa a l'adaptació a la vida a Brno, crec que és bastant fàcil. Normalment tenim un o dos estudiants Erasmus que venen a estudiar al nostre grau i, si recordo bé, mai s'han queixat de tenir un problema més gran d'adaptació. Potser una de les coses a les quals us haureu d'adaptar una miqueta és que fem servir corona, no fem servir euros. Llavors us haureu d'acostumar a una moneda nova. Per comparar una miqueta els preus, l'abonament mensual per al transport, el transport públic és 12 euros. Els menjars al menjador universitari costen entre 3 i 5 euros. I una habitació a la residència d'estudiants és més o menys de 200 euros. Llavors, potser no és tan car. I pel que fa, per exemple, també us haureu d'adaptar una miqueta als nostres horaris i als horaris dels àpats, perquè és una miqueta diferent. És normal que les classes comencin a les 8 del matí. Solen dinar entre la 1 o entre les 12 i la 1. I al vespre, si voleu sortir, també ho haureu de fer una miqueta més d'hora, ja que la majoria dels locals entre setmana tanca cap a les 10 o cap a les 11. O potser també us haureu d'acostumar una miqueta al temps, perquè, com potser ja sabeu, a l'hivern aquí fa una miqueta més fred que a Catalunya, però tampoc és tan fort els darrers anys. I dues informacions potser més útils. Us compartiré després aquí dues pàgines web. La primera és del Centre de Cooperació Internacional, on hi ha una guia per als estudiants estrangers que venen a estudiar a Brno. Hi ha informació sobre el calendari acadèmic, sobre el sistema de crèdits, sobre les possibilitats d'allotjament o diferents serveis i molta més informació. I la segona pàgina que compartiré amb vosaltres és la pàgina d'Erasmus Students Network, on, a banda de compartir invitacions a diferents esdeveniments, hi ha la possibilitat de demanar que us assignin un amic txec amb el qual podreu consultar coses abans de la vostra arribada i que també us podrà anar a recollir el dia de l'arribada o acompanyar-vos els primers dies per fer diferents tràmits. Llavors, crec que per a la introducció general això és tot i si teniu qualsevol dubte us intentaré ajudar o contestar. Gràcies. Doncs moltes gràcies, Lucía. I de, bueno, de Brno doncs, anirem cap a Budapest amb el Carles Bartual, que és professor associat de la Universitat d'Economia de Budapest i també ens introduirà informacions bàsiques sobre procediments habituals d'adaptació al país i també informacions rellevants per estudiants d'Erasmus. Hola a tothom. Em sentiu bé? Crec que sí, no? Sí, molt bé, sí. Moltes gràcies a la delegació, a la delegada i des del Govern de Catalunya per a organitzar aquest acte i per pensar en mi. La veritat és que jo no tinc un PowerPoint preparat i no sé si tinc la informació esquemàtica, però estic a la vostra disposició si després teniu alguna pregunta en concret, si veniu a Budapest. Jo fa una pila d'anys que visc a Budapest. Abans feia de professor de llengua i literatura catalana a la Universitat ELTE. La Universitat ELTE de Budapest és possiblement la més famosa del país, la més gran, si més no, potser també la més prestigiosa. I des de fa 50 anys, ni més ni menys, que organitza cursos formals de llengua i cultura i literatura catalanes. Per tant, si esteu interessats, doncs els podeu fer una visita i més formal o més informal. Jo ara ja no en forme part, però conec a la gent, conec els ex-col·legues i, per tant, us els puc presentar també, no?, si veniu a Budapest.
Hi ha una lectora de català ara que és una xica bastant jove, de... jo crec que és de Cadaqués, i està aquí des del setembre, crec. Bé, en qualsevol cas, abans m'han donat una llista amb possibles temes a tractar sobre la inscripció al cens electoral o a l'ambaixada espanyola o sobre l'empadronament o no. No és necessari. El que jo sé no és necessari si és per a fer una estada curta. En qualsevol cas, ningú no us anirà a dir que us heu d'inscriure, si no ho voleu fer. Si, pot ser per a, si hi ha eleccions, resulta més fàcil si estàs inscrit a l'hora de votar. Però en qualsevol cas no és necessari. Entenc que sou o sereu estudiants Erasmus i, per tant, de curta durada. Sobre la targeta sanitària europea, crec que n'ha parlat la Laia, crec, o potser la Lucy també, doncs simplement m'agradaria insistir en que sí que és necessària, que l'heu de fer, que és molt important i que funciona, que efectivament, si veniu a Budapest, si veniu a Hongria, amb aquesta targeta, doncs teniu accés, el mateix accés a la sanitat pública que, per exemple, puc tenir jo que ara treballe com a autònom. Naturalment, no serveix per a fer-se segons quines operacions i aquestes coses de turisme mèdic, però per a qualsevol urgència doncs serveix. Jo, en principi, no us aconsellaria necessàriament fer-vos una assegurança privada. Si algú té algun problema mèdic, doncs si vol sentir més segur o més segura, doncs perfecte, pot funcionar, però en principi la sanitat és universal i us atendran amb la targeta sanitària. Si és el cas que heu d'anar al metge a Budapest, concretament, o a Hongria en general, a vegades les instal·lacions doncs estan en males condicions, les instal·lacions en si. I la veritat és que en algun lloc la primera impressió pot resultar una mica desagradable, no? Una mica com, ostres, per què la paret està així, de que no està pintada? Però l'atenció mèdica, l'atenció dels metges hongaresos, és absolutament professional i penseu que, per exemple, a Budapest doncs, hi ha una universitat de medicina que acull estudiants d'arreu d'Europa que venen aquí a formar-se. Per tant, l'assistència és bona. Sobre la targeta SIM, sobre la necessitat o no de fer-se una targeta SIM, en principi... Jo tinc un número de mòbil hongarès, ja no en tinc d'allà d'Espanya, i passe bastant temps allà, a València, jo soc valencià, i jo amb el meu número hongarès puc fer tot. És veritat que si, per exemple, heu d'obrir-vos un compte bancari d'un banc hongarès, és possible que siga molt útil o fins i tot necessari un número de mòbil hongarès per a poder després fer manejar-vos en internet, en la banca online. Això més aviat ho hauríeu de preguntar en el banc en concret. No tant pel fet de tenir un número hongarès, sinó per a després poder funcionar en la banca online a Hongria, si és que penseu obrir-vos un compte hongarès. Per a la cerca de pisos de lloguer, doncs després compartiré una pàgina web que hongaresa que té una versió anglesa que funciona bastant bé. És a dir, normalment ja sabeu què passa amb les versions bilingües o trilingües, que és que la presentació sí que està en totes les llengües, però després a la que intentes fer-la anar, doncs només funciona en la llengua principal. I aquesta que us passaré sembla que sí que funciona en anglès. Jo l'he provat fa un any i avui i podeu posar tot. Jo crec que ja he parlat més de 5 minuts. Sobre la vida a Budapest,
Bé, Budapest és una ciutat fantàstica, per a viure-hi, per a estudiar, sobretot si un doncs, no té encara les obligacions de buscar feina, no? I d'estar treballant en un horari fix, com és el cas dels estudiants. Llavors us ho passareu molt bé, jo crec. I sobre el nivell de vida, sobre el preu de les coses, volia donar un consell. Si aneu a un supermercat, els productes veureu que no són tan barats. És a dir, un litre de llet, el pa, un pot de cervesa, no és molt més barat, o fins i tot no és més barat que a casa nostra. On sí que notareu la diferència, per exemple, és si aneu a menjadors universitaris, en el lloguer dels pisos. I si, per exemple, doncs, eixiu a fer una copa, si no és que aneu a un restaurant per a turistes, sinó que aneu al lloc on van la gent de Budapest, doncs sí que veureu que us podeu demanar una copa per un preu molt raonable. És a dir, notareu la diferència de preus quan eixiu a locals, quan aneu a locals. En un supermercat els preus no són gaire més baixos. Un consell, trieu molt bé els productes que compreu si esteu pensant en estalviar. Si no teniu molts diners, que és normal, doncs pot haver-hi molta diferència de preus en un supermercat entre un producte local, entre fruita d'Hongria i fruita importada, pot haver-hi molta diferència. També el mateix amb la carn. Trobareu productes, per exemple, amb la pasta, que una bossa de pasta doncs, pot costar 250 florins hongaresos o gairebé el triple, si és una bossa de pasta d'una marca italiana, per exemple. I heu de fer atenció, perquè ara mateix un euro són uns 400 florins hongaresos. Quan jo vaig arribar, un euro no era ni 300 florins. Per tant, ara la inflació a Hongria està disparada, està pels núvols. No canvieu euros quan arribeu a l'aeroport. No ho necessitareu, podreu pagar amb targeta, no podreu pagar normalment amb euros. En alguns llocs sí, pot ser a l'aeroport, sí, però no canvieu quan arribeu. Canvieu en qualsevol lloc del centre, us faran un preu molt millor que a l'aeroport. O sobretot, si heu de canviar, canvieu la mínima quantitat, perquè si no perdreu molts diners. Crec que ningú ha mencionat la guerra a Ucrània, no sé si ho hauria de fer. En principi, a Budapest, doncs, no, com podeu imaginar, veient el mapa, doncs, Hongria no està en guerra i no hi tindreu cap problema d'aquest tipus. En fi, no sé, no, crec que la cosa òbvia és no intenteu travessar la frontera. És a dir, no feu una bogeria d'intentar travessar la frontera a Ucraïna. Simplement és això. I la vida que fem la gent que vivim a Budapest, a Hongria, doncs, és la vida diària normal. I bé, jo crec que ja he parlat massa i tot, així que ja callaré. Doncs moltes gràcies. Val, doncs ara continuaré, jo mateix parlaré d'una mica de Polònia, ja que malauradament els companys del Casal Català de Polònia no han pogut assistir. Llavors, doncs, hem fet aquí un petit Word. Sí que començaré per una mica per aquí per on ho ha deixat el Carles del tema de la guerra, perquè algú va preguntar i de com afectava el tema de la guerra. Evidentment, a nivell de seguretat no hi ha cap problema. Sí que diuen que potser on sí que està afectant és en el preu dels pisos. Però aquí també entenem que ho esteu, que això també ho feu via la universitat. Seria l'hostel quan viatgeu, no us podrà aconsellar ningú millor que la pròpia universitat. Doncs
Anem una mica aquí. Ara, bueno, no m'està sortint com volia aquí de compartir-ho tot, però bueno, fem-ho així i a veure com es veu. Doncs, a nivell de... És semblant. Al final, tots els països de la Unió Europea funcionen semblant. De si cal registrar-se oficialment a Polònia, doncs, en el vostre cas, serà que sí. Aquí, tal com explica, si esteu més de 30 dies al país, cal que us doneu d'alta. Sent ciutadans de la Unió Europea, us demanarà el DNI o passaport, el que porteu, i bueno, el contracte de lloguer que tingueu. I per donar-vos d'alta, ara us passaré pel xat aquest link, que, bueno, via aquest link, doncs, bueno, us poseu en contacte amb les autoritats per sol·licitar el que es diuen el Petal Number, que és, bueno, el número com de residència allà per oficialitzar-ho. El que has de preparar, doncs, bueno, us haureu de descarregar un document, l'he mirat abans, i està tot en polonès, o sigui que haureu de tirar una mica de Google Translator, però bueno, això no té gaire més dificultat. I com deia abans, doncs això, el moment que confirmi la vostra identitat, o sigui, el DNI. Prepareu això, el document, i haureu d'enviar-ho, crec que aquí posa, però podem mirar. Ara, una mica cap on ens porta. What you have to prepare. Val. Bueno, aquí baixar el document. Bueno, això gratis, evidentment. I segons diuen, és immediat. L'enviament es pot fer online. Això us dirà en el document, ho trobareu on s'ha d'enviar. I bueno, es veu que el tràmit és ràpid. Si no, també es pot fer anant a... També ho podeu obtenir, doncs, a les oficines municipals o del vostre districte. Respecte al tema de lloguers, també si després voleu, us podeu escriure a t@gencat.cat, us podem enviar el PowerPoint aquest. Això són algunes adreces d'algun que hem trobat. Moltes són internacionals, o sigui que serveixen per tots els països, de pisos o habitacions de lloguer que podeu trobar. Però vaja, en aquest cas, normalment, les universitats tenen acords i és la millor via per aconseguir alguna cosa que estigui bé de preu. I també tirant amb el tema de la moneda, allà és l'Zloty, a Polònia, i a dia d'avui el valor està 4,65. Un euro són 4,65 Zlotys. Està perdent valor pel que veig, perquè a finals de l'any passat calculàvem 4,25. O sigui que estable respecte a l'euro, però perdent una mica de valor. Això ja sembla que hagi passat a la història. El tema de requeriments d'entrada al país per tema Covid, a dia d'avui no hi ha requeriments. Aquí, si voleu, també sempre és bo, perquè sabem com estem avui, però si marxeu a l'octubre no sabem com estarem a l'octubre, doncs hi ha aquest enllaç. I per això no he deixat allà cap captura de pantalla ni res al PowerPoint, perquè aquestes coses sí que és important mirar-les
actualitzades, perquè sabem com estem avui, però no sabem com estarem més endavant. Però bueno, en tot cas, avui, el dia d'avui és que s'han tret tots els requeriments aquests de certificats de Covid i, bueno, i totes aquestes. Bàsicament això, desitjar-vos doncs molt èxit i anem per mirar una mica a Eslovàquia, que tampoc canvia gaire. Al final és semblant, perquè també quan porteu més de 90 dies al país també us heu de donar d'alta. També aquí hi ha l'enllaç per on ho podeu fer, tot i que també, segons he llegit, és com el que deia la Laia, que de vegades, de fet, aquí ho diu, o sigui, aquí surt l'enllaç per fer-ho, sol·licitar-ho vosaltres, però també us ho pot fer doncs qui us fa de lloguer. Que si ho feu via la universitat, doncs segurament aquí no us haureu de preocupar. En tot cas, doncs, bueno, és bastant simple. S'accedeix a aquest enllaç, aquí es demana una cita amb la policia del districte que us vagi millor i ja està, ja ho podeu tramitar i el que us demanen doncs acaba sent el mateix. DNI i contracte de lloguer. I aquí anant una mica allò que s'ha comentat abans del tema de la targeta sanitària europea, doncs és molt important, perquè de cara a donar-vos d'alta, bueno, en el vostre cas, com teniu tindreu algun certificat de la universitat, doncs us donarà d'alta. Però en cas que no el tinguéssiu, es demana un nivell de subsistència mínim de 218,06 euros en cash o via extracte del vostre banc, i una assegurança de salut, a no ser que es tingui la targeta sanitària europea. Per tant, bueno, una mica el que es deia abans, allò és una cosa molt important a fer abans de viatjar. Aquí estan els... Això està malament, no és com registrar-se oficialment a Eslovàquia, però són alguns enllaços per buscar pis, que també si escriviu a t@gencat.cat us ho podem enviar. Aquí hi ha... Si aneu a Eslovàquia, segurament aniríeu a la Universitat Comenius de Bratislava. Ells aquí tenen també un enllaç on es pot trobar allotjament per ells. I respecte a lo del Covid que dèiem abans, doncs exactament igual que a Polònia. Ja s'han tret els requeriments d'entrada i sempre s'ha de consultar, doncs, abans de viatjar-ho, depèn si, perquè si aneu de cara al setembre o octubre, doncs no costa res mirar un moment com està el tema per no tenir, doncs, sorpreses d'última hora. I bàsicament és això. A veure ara com que et trobi. Si teniu alguna pregunta, doncs ho podeu posar al chat i us mirarem de respondre. Sí que faré un moment allò de posar els enllaços aquells que he dit que posaria i que no he posat. Mentre, si voleu, doncs podeu anar pensant les preguntes que tingueu.
Bé, aquí pregunten si a la República Txeca cal registrar-se si es fa una estança de 3 mesos. Bueno, això és més per la Lucí. Aquí depèn de si és fins 3 mesos o més, suposo. Jo diria que no cal, però haurem de confirmar aquesta resposta. Sí. Jo, a mi també em sona que, en general, per països de la Unió Europea, com a mínim a Àustria, si estàs fins 3 mesos no cal, si estàs més de 3, cal registrar-se al país. A l'ambaixada, doncs, és un tema totalment lliure. Jordi i tothom, només volia dir això pel que fa a registrar-se o no, que a l'ambaixada espanyola no és necessari, però que naturalment si penseu passar-vos més de 3 mesos a Hongria, doncs us heu de registrar, us heu de donar d'alta. Sí, o sigui, l'ambaixada no obliga ningú, sí que, clar, sobretot per estances llargues, és recomanable, no només per votar, també de vegades hem de fer tràmits burocràtics. Una ambaixada és com tenir una oficina més a prop que no calgui agafar un avió. Però bueno, aquí per estances de 6 mesos, un any, cadascú ha de valorar el que és la molèstia d'anar a l'ambaixada a donar-se d'alta, i si et dones d'alta ja, després, quan tornes a casa, t'has de donar d'alta de nou a casa teva, empadronar-te i tal. Llavors, per estances de 6 mesos, un any, jo personalment no ho recomano tampoc. I sí, a Polònia, si esteu 5 mesos, hi heu de fer el PESEL. Sí, sí. Però bueno, és bastant senzill, eh? Pel que veig, és, a cap dels països sembla un tràmit complicat. És, en el cas, per exemple, d'aquí d'Àustria, és com anar a l'oficina i sobretot està ben tenir el DNI. I aquí, Carles, que pregunten pel valor dels florins hongaresos, que crec que... No, això sóc jo mateix, des d'un altre... Val, és veritat. Des d'un altre perfil de Carles que he posat alguns enllaços. D'acord. Val. Perdó, que... Registre Polònia. Abans el link que he posat era més de consulta de si t'has de donar d'alta o no. El bo és aquest que acabo de posar. I bueno, ara poso el d'Eslovàquia. I bueno, bàsicament, doncs, si no teniu preguntes, doncs ho podem deixar aquí. Doncs aquí deixo el link. Aquest és d'Eslovàquia, aquest últim. Bé, doncs, si no hi ha preguntes, agrair-vos a tots haver estat aquí, sobretot també als participants per dedicar temps lliure, doncs, aquí, a ajudar amb les preguntes i, doncs, fins la propera. Moltes gràcies, que vagi molt bé. Igualment. Adéu. Adéu. Gràcies a vosaltres. Fins la propera. Fins la propera.